avi moltes tardes que anava a veure'ls i explicava-me coses de la guerra, explicava-me coses de la postguerra, i anava allà, anava prenent apunts, gravava a vegades, i us deia que un cop ja vaig tenir el llibre, vaig anar a visitar la meva àvia, que era a l'hospital, al llit, a punt de morir-se, i va poder veure el llibre com a mínim editat. I una de les últimes coses que va dir és, estic molt contenta sobretot perquè aquesta història, que també és la meva història, encara que ella no havia estat al camp d'Argelers, però sí que havia patit la guerra i sí que havia conviscut amb gent que n'havia retornat, estic contenta perquè és una manera d'arribar a altres generacions. Jo m'ho vaig passar molt bé fent-ho i m'ho estic passant molt bé anant a fer presentacions tant en tant i fent-ne una mica de divulgació. Ho va ser sempre i potser fins i tot va ser just, segurament per aquella inclinació de les persones de voler protegir el més dèbil, perquè tu eres el dèbil de tots dos. Potser perquè tu tenies una sensibilitat i una tendència a la poesia que jo mai no vaig entendre. Potser perquè jo, a l'hora de l'esbarjo, preferia jugar a pilota o estomacar-me amb els altres companys, mentre que tu t'estimaves més seure en un racó i contemplar el món en silenci. I això la mare ho trobava entranyable. Ara que estem junts, encara, i que et puc sentir l'olor i el somriure de la pell protegint-me de la por, ara que estem junts, encara, que ens escalfa el mateix foc, ens resguarda igual teulada i compartim aquest lloc, et prego que no m'oblidis l'expressió de la cara, que visquis amb un somriure la vida que mai no para, i abraça'm fort, ara que estem junts, encara. 1882, si em fa de mesos i d'anys, començar el camí atzarós de l'home Lluís Companys. De família pagesa de les terres de l'Urgell, sempre amb la mirada encesa, de qui no vol ser masell. Quan fou gran, fou advocat. Advocat laboralista, i va defensar abnegat més d'un bon sindicalista. Però ja sabeu què li passa a qui massa s'involucra, que el sistema prompte el caça. Plegats amb el noi del sucre, el gran Salvador Seguí, feren un temps de garjola que no els feu pas dimitir, de creure que el món grinyola. L'alliberen, no ha estat res, i és escollit diputat per la capi del Vallès, Sabadell, bella ciutat. Du una carrera política d'home amb bona maniobra i fa aquella cosa mítica, ves que encara ara no en sobra, d'unir el tema social amb l'orgull de fer país. I això li costa algun pal i també algun desencís. En Morir Macià, l'avi, ocupa la presidència i surt un clam del seu llavi que s'assembla a independència. La proclama d'estat propi, diu en estat català, fa que altra volta galopi cap a aquell lloc en què el pa el donen entre barrots. Dirà prou, Lluís Companys, i un bé negre, que els calbots són la força que obre els panys. Després va venir la guerra, les armes i la tragèdia. I varen perdre la terra, segons diu la Viquipèdia. I com el que juga a golf cerca el forat fins que el pesca, els porquets fills de la golf feren feina ben grotesca. El detingueren covards, exiliat a Bretanya, i el conduïren bastards de pet a terres d'Espanya. Una matinada lúgubre, Francisco Franco Cacic, el dia 15 d'octubre al castell de Montjuïc, el foradaren a trets, sols per voler llibertat. Ai, Lluís, ai, Companys, ets president assassinat. Però no ens mataren a tots i ens daren motius per viure, i encara servem els mots. Que visqui la terra lliure, que visqui la terra lliure. Plegats podríem, potser, si hi ha sort, ser una parella maca que s'estima, alçar una casa i fer-hi créixer un hort, plantar un desmai amb un ombra ben prima, escriure llibres que donin conhort, construir un porxo al racó en regalima, la por nocturna, riure'ns de la mort i de la vida. Tal vegada un mim a vora l'orella vindria en secret per explicar-nos el que no se sap i els ulls duríem els somnis del net. Però l'aigua fuig si vas i treus el tap i em quedo aquí, borratxament discret, el raconet més ombrívol del pa. De vegades és de nit i el món actua, com ha d'actuar el món
passen pocs cotxes, la nevera rumia, el cel és fosc, els fanals il·luminen perquè sí, un vell s'ofega, hi ha metges que fan guàrdia, Romeo somia trist en Julieta, a darrere, estudiant mediocres estudien, a darrera hora passa el camió d'escombraries verds, tanquem els bars, dos desconeguts copulen hàbits, les rates es parteixen les deixalles, un dorm en un caixer, un avi s'aixeca i va pixar, no hi ha cues al peatge, bufa un vent fràgil, els despertadors passen l'estona i fan temps en silenci. La lluna curra i hi ha roba als terrats i una tele apagada al menjador. De vegades és de nit i el món actua com ha d'actuar el món i ja no dormo. Jo t'imagino de totes les formes que es pot imaginar que s'imagina. Com l'home aquell que fou decapitat per l'estretor de mides d'una cambra, ens volen escindits moneda viu, material comptable i també vot fet ritual. Ens volen ajaçats, feliços en l'amor, tristos en penes, sols terrenals i sobretot tranquils, i manejables amb la gran doctrina. Sóc l'home aquell, però una mica més puta, perquè ja he pres a bellugar el mirall i sé com veure'm tot i sóc capaç d'espavilar-me entre l'espai minúscul que em concedeixen. El repte vital a què ens hem d'abocar, fer el de les trampes, l'arma perfecta per contraatacar, fer el seu tret al nostre boomerang. M'has dut davall l'alzina, el sol menstrua, i això ja li he llegit a aquell poeta. M'has tret la roba i tu t'has quedat nua, i avui no pas, avui no et fas l'estreta. M'has somrigut i s'ha aixecat la grua. Ens hem amat, hem perdut la xaveta i hem ignorat la serp i una corrua d'insectes avançant cap a llur meta. No ens hem dit res, porucs, fins a la lluna. La fosca és bon company per al misteri, que en un aglà o en un pinyol de pruna ens dona el dret d'escapçar l'encanteri de ser sensats. Bogeria comuna ens clava els claus i no tenim criteri. És el primer. Covards, porucs, gallines, estavets de 3 al quarto, botiguers, fenicis, cagats, estaquirots, massa centets per si d'allòs, encorbatats, capricis de la mareta, titelles estrets de ment i dits, conservadors de vicis enquilosats, ruïns, portaplatets, foteu el pas, deixeu-vos de suplicis d'abans d'ahir, caram, moveu el cos, sortiu de sota l'arbre amb alegria, que us toqui el sol fins dins del moll de l'os i us besi els peus al riu de l'utopia. No feu com jo, que estic aquí reclòs i sols em moc en murs de poesia.